voleu conèixer l'escola, veniu, que obrirem unes quantes portes. Ui, estan assajant. Passeu, que els escoltarem. Hombre, hola, benvinguts. Ja veieu que tenim l'aula ple de música i de músiques. I no hi falta ningú avui? O potser hi faltes tu? T'esperem. Escola Municipal de Música de Granollers. Només hi faltes tu!